Acompanyeu-nos a visitar els escenaris més íntims de Pau Casals, músic genial i ambaixador universal de la pau. Viviu un moment màgic a la seva vila-museu arran del mar Mediterrani. Degusteu una copa de vi mentre gaudiu d'un solo de violoncel que interpreta Bach. Us suggerim culminar aquest viatge a les arrels de Casals amb un menú de cuina tradicional del Penedès.